Emergències Mèdiques 112 Catalunya. En què puc ajudar-lo? Que quan arribes a un accident sempre hi ha un caos, tothom et reclama la seva atenció, tothom vol que la tinguis del primer. I en aquell moment vam observar que ningú deia res. Vam pensar, ostres, aquí deu haver passat alguna cosa molt greu. En aquell moment penses, ostres, aquesta criatura no pot ser. Això no puc viure-ho. A mi m'agradaria que aquesta criatura pogués veure més del que visc. Les persones són molt fràgils i molt dèbils. Ens van avisar volia ser un divendres o un dissabte, un nit, no recordo exactament quan, per un accident a la carretera de Terrassa, segur que ja ho passat. Tot l'impacte, absolutament tot l'impacte, estava en el costat del conductor. És a dir, el vehicle feia la forma de l'arbre, i el conductor, la conductora en aquest cas, doncs estava a dintre del vehicle, havia quedat a la part de darrere de l'arbre i la primera impressió que vam tenir va ser aquesta, un xoc d'alta energia i una cara d'una noia que veiem a dintre del vehicle que no es movia. Mentre l'estàvem traient, encara no l'havíem tret del tot, va comprar una estona de feina, va ser com un flash. Poder ni pensar en aquell moment, no ho sé, i vaig dir, ostres, aquesta és aquella. Va ser un instant dur, vull dir que vam conèixer qui era. La moto s'estava cremant i ell no podia moure's i s'estava cremant. I ell sempre anava repetint que aviam com li explicàvem això als seus pares. I en aquell moment, doncs, com que no fas gaire cas, no? Li preocupava molt el que sentirien els seus pares quan ell sapiguessin que havia tingut un accident. Durant el trajecte, aquest noi ja no comença, ja no parla tant, no està tan interactiu, ja no es preocupa tant per res, sinó que està callat, està molt pàl·lid, està suant. El pols ja comença a ser més baix. No sé. El cansament, les presses, alguns medicaments, l'alcohol i les drogues són causes d'accident. Si veiem una situació de risc, hem de fer alguna cosa per evitar-la. Actua! La seguretat és de tots. Algo que se produce muy a menudo y que es completamente absurdo y que nadie se beneficia. Todos salimos derrotados de ese gran daño. Tanto los que producen el daño que no lo quieren hacer, como los que lo requieren. Si algún día tenéis la ocasión de mover un vehículo a motor, por favor pensad que no estáis solos, que hay más gente, hay gente que os quiere. El meu accident va ser de moto, però a més jo anava de paquet, me la portava jo. El problema va venir en el moment que la persona va decidir fer aquest avançament perquè tenia el mal costum de no deixar la suficient distància de seguretat amb el vehicle de davant. Sí que vaig ser conscient que no em podia moure perquè vaig intentar incorporar-me i no podia. Jo, sota la meva experiència, jo espero que ningú passi pel mateix que he passat jo i la meva família. Perquè no només som víctimes directes nosaltres, sinó les nostres famílies també, i ho passen realment malament. Vosaltres sou molt joves, heu de sortir, heu de disfrutar, us ho heu de passar molt bé, però ho heu de fer amb cap. I si no esteu bé per conduir o el vostre amic no està en condicions, heu de saber dir que no.